Tingut la Montse Pellicer de Malgrat de Mar, que recitarà d'aquí una estona, el Marco Rubiol, un cantautor de Calaf, que porta uns temes també en temàtica de la infància, la Carme Freixas, que ara viu a Igualada, que també ens recitarà, i la Maria Rosa Closa, de Vilanova del Camí, que també té... Alguns teniu llibres editats, que si algú vol fer publicitat dels llibres editats, podeu parlar-ho, val? I bé, gràcies per venir i comencem amb el Marco Rubiol, que ens tocarà un tema. Gràcies. El niño baila en el portal, nadie entiende lo que ocurre, es que ya tienen quien confiar. Bacaluda, te invito, vamos juntos a bailar. Una vaca, todo sobra el mundo en portal. La motxilla camina cap a l'escola. Es mou seguint un pas petit, a vegades gran. Pot ser d'un i 1000 colors, però sempre serà una motxilla. A l'altra banda del món, un nen compta els dies, sense saber-ne. Ja no té escola, ni tan sols recorda el camí, però somia amb una motxilla, agafat de la mà de la mare o del pare, quan la vida era tranquil·la. Ara, enmig d'un campament, acluca els ulls per oblidar el present i rescatar un passat. On és la meva motxilla? Mirades. Observa amb la mirada serena, atenta, de la vella sàvia, que ha tastat els colors i matisos de la vida, corpresa per la bellesa de l'instant efímer en què la fulla groguenca de l'arbre s'abandona a l'amorosa dansa de la càlida brisa al capvespre, possiblement l'última tardor que delecta els seus ulls. Observa amb la mirada encuriosida i atenta de la infanta que per primera vegada tasta els colors i matisos de la vida. Corpresa per la bellesa de l'instant efímer en què la fulla groguenca de l'arbre es deixa caure enjogassada a la dansa de la dolça brisa al capvespre. Possiblement, la primera tardor que delecta els seus ulls. Alfa i Omega. Uns peus petits que caminen i descobreixen el món. Ja fa 3 passes seguides. Tot és nou al seu entorn. L'àvia li va al darrere, caminant amb gest cansat. Vigila que no se'n vagi gaire lluny del seu costat. Una fulla al vent s'endú, la va veure, cau, s'aixeca. Ara un còdol, ara un verdú s'ha envolat. Cau, corre al darrere, gairebé el té, l'ha perdut. La dona ja no s'aguanta, cansament i sona els ulls. S'asseu la nena a la falda, li canta, li pentina els ulls, se la mira, cantosseja, s'ha condormit i la nena clou els ulls, s'han adormit. Hola, em dic Biel Freixas i recitaré 2 poemes de Miquel Martí i Pol. Setembre. El setembre anuncia la tardor que s'apropa cada dia. Sota un cel d'un blau tendre, la natura ens ensenya a comprendre que l'estiu que s'acaba ha deixat tots els arbres plens de saba per passar la hivernada sense cap por del vent ni la gelada, com si fos un emblema. Pel setembre comença la verema i el pampol d'or convida a renovar
la força de la vida. Tornarem a l'escola, que ja deu estar trista tota sola, i amb els amics de setembre, ai de mi. Amics de... Tinc una cosa, una coseta, que no és qualsevol cosa, i fa una paraula. Tinc dues cosetes, que no són qualsevol cosa, i fa dues paraules. Després en venen 3, en venen 4, en venen 5, i tot sumat fa un poema, que diu així: pessigolles de la vida per fer riure la quitxalla, que s'enganxen de seguida a l'acudit d'una rialla. Fer-ne un trencaclosques amb humor i simpatia i ensenyar-los l'alegria amb una endevinalla. I fins aquí. Ja està, s'ha acabat. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues des pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sa loi, où l'amour sa roi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me... A l'escàs raig de sol que l'hivern envia i assegut al portal de la masia va un vell barbotejant. Què hi faig amb aquest món si ja per res serveixo? Per moure un peu, Déu sap el que pateixo. I ara ja, casat el gran, de sobte el seu fill, tocant-lo pel darrere: pare, pare, diu amb veu riallera, un noi, tot ha anat bé. I l'avi, aixecant-se, amb veu commosa, diu: encara puc sentir d'alguna cosa. Anem, jo aborreceré. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra manera. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per denya, o aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletres. Podries menjar coses llamineres o només crostons secs de pa negre. Podries... Per tot això, pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve, fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser la teva. Esperando que te acerques a reconfortar su alma.